I l'Atlètic Balears ha romput una ratxa de 10 partits sense perdre en caure al camp del Getafe B, el penúltim classificat. Els madrilenys han tingut l'ocasió més clara del primer temps amb un xut llunyà de pesca que treu Xavi Ginart. A la represa, els de Mànix Mandiola han sortit amb més presència en atac, però ha estat Àngel que ha fregat l'1-0 amb una pilota massa creuada. Gavarre no ha definit en el mà a mà davant Marcos. El Getafe B ha avisat amb una falta al travesser d'Hugo Duro i ha resolt el partit amb una rematada de cap d'Hugo Díaz al minut 89 de partit. Segona derrota del curs, per tant, però, amb el consol de continuar líder amb 3 punts respecte a l'Atlètic de Madrid. Nos está faltando gol, nos está faltando pegada arriba y bueno, eso pues mientras se sustente y va sumando y atrás está serio, pasa que hoy hemos concedido demasiado y demasiado, pues de momento nos han sacado, no sé, tú has dicho 15 córners, pues no sé, pero muchísimos córners y eso es señal de que algo tenemos que mejorar.